La ciutat de Banyoles viurà aquest dissabte una nova edició de la tradicional festa de Sant Cristòfol, patró dels conductors i protector dels viatgers. Per això, un any més, totes aquelles persones i empreses vinculades al ram de l'automoció sortiran al carrer amb els seus vehicles per celebrar aquesta festivitat. La història diu que s'honora Sant Cristòfor de Lícia, personatge a qui la tradició atribueix el fet d'haver prestat serveis a viatgers i vianants, per la qual cosa en va esdevenir patró, essent una figura venerada des de fa segles a Catalunya i també a la comarca del Pla de l'Estany. L'estructura de la celebració és semblant arreu i gira al voltant de la benedicció a la que són sotmesos cotxes, motos i bicicletes davant diverses esglésies i parròquies del territori. A Banyoles aquesta és l'activitat central, però al seu voltant se n'hi apleguen unes quantes. Ja a partir de les 9 del matí d'aquest dissabte, tota classe de vehicles tonejats, decorats i clàssics es concentraran al pavelló de la Draga. Al punt horari de les 11 sortiran en comitiva, encapçalats pel pandonista d'aquest any, José Ángel Morán Salazar, i precedits per l'orquestra La Principal de Porqueres, cap a l'església parroquial de Santa Maria dels Torers. Allà s'hi farà un ofici solemne en honor al sant i mentrestant hi haurà una concentració i desfilada de cotxes i motos clàssics a la plaça Major. El matí es tancarà amb un aperitiu i dues sardanes al pavelló de la Draga. Sant Cristòfol arribarà al seu punt àlgid a partir de les 4 de la tarda, quan els vehicles engalanats es concentraran davant del pavelló, on el jurat els avaluarà, tenint molt en compte la seva originalitat. Una hora més tard, i s'iniciarà la cercavila fins a l'església de Santa Maria de Porqueres, on es farà la benedicció. Ja al vespre hi haurà un sopar de germanor amb membres de les empreses de transports, tallers i recanvis del Pla de l'Estany al restaurant La Carpa. Allà es faran els repartiments dels premis i una sessió de ball amb el grup Pa d'Àngel i el DJ La Carpa, gratuïta i oberta a tothom.